Senyors i senyores diputats i diputades, representants de la societat d'Alacant, molt honorable president de la Generalitat i molt especialment treballadors i treballadores de la Diputació d'Alacant, que al cap i a la fi el nostre grup vol agrair especialment el treball que han fet en la darrera legislatura i el que faran en esta. Com vostès saben, Compromís no creu en l'estructura política de les diputacions, però sí que creu en la xarxa tècnica de suport als municipis. També un recordatori als membres de l'anterior govern i de l'anterior corporació, que no continuen. Es vull que agrair especialment primer als meus companys de grup i posteriorment també als companys del govern. Es vull que agrair la seva tasca. Crec que és important un dia com avui, que els nostres fills i filles ens estan mirant, que deixem clar que la rivalitat política i la concòrdia van de la mà, que la rivalitat política i la concòrdia són perfectament compatibles. Per tant, moltes gràcies per la tasca que heu desenvolupat. Miren, quan estava preparant el discurs d'avui, molta gent em demanava que li adreçara unes paraules, especialment als membres del Partit Popular i del Partit Ciudadanos, concretament. No, especialment als membres del Partit Ciudadanos, un partit que porta en el seu programa de forma explícita el tancament de les diputacions i que fa bandera de la regeneració. Nosaltres pensem que avui el govern que van a validar camina en direcció contrària a la regeneració democràtica de les institucions. I ho hem de dir, i ho hem de dir obertament. Si miren a l'hemicicle al costat del Partit Popular, veuran com més del 50% dels seus membres formaven part de les institucions en l'època més fosca de la política valenciana. Estem parlant de persones que estaven en primera línia en els governs de Ripoll, de Camps o de Zaplana. Estem parlant de l'època en les que viatges com els de Terra Mítica es van costar la destrucció del nostre sistema financer. He dit bé, la destrucció del nostre sistema financer i moltes altres coses. Per tant, jo crec que representa molta gent quan avui miri als ulls els diputats i diputades de Ciudadanos i els dic que esta no és la via per regenerar la política valenciana i que ningú conflicte lingüístic ni ninguna bandera taparà esta realitat. Ninguna. Ninguna. Una cosa és que no recolzem el futur govern de la Diputació i altra cosa és que rebutgem parlar, dialogar, proposar idees. Compromís amb una força de govern. Portem algunes de les principals carteres del govern valencià i en totes hem millorat les xifres de les quals les vam agafar. Compromís amb una força de govern. No farem com la senyora Bonic i el senyor Cantó a la Generalitat Valenciana. Sumarem fins i tot en la divergència. Senyor Carlos Mazón, com vostè sap, perquè li ho vaig comunicar, farem una oposició ferma. És la nostra manera de dignificar aquesta institució. Però quan vostè intenta consensuar i aconseguís que mesures que sumen pels pobles, no tindrà un no, ni tan sols una abstenció, tindrà un vot favorable de Compromís, perquè això ja ho hem fet. I el primer que li demane és que mantinguem un dels bons acords que vam tindre l'anterior legislatura, i és aquesta partida anual de mínim de 20 milions d'euros que arriba als municipis via els pressupostos, via la inversió sostenible, de forma directa, sense burocràcia, amb criteris objectius. Retornem el poder als alcaldes i a les alcaldesses, a les persones que els han votat, perquè ells sí que s'han presentat a les eleccions i els han votat per a ser regidors i regidores. Nosaltres, els diputats provincials, no. Mireu, nosaltres, en definitiva, no farem política de la crispació de les banderes, no farem política de la crispació de la llengua i no la farem perquè pensem que la gent que fa aquesta política en la província d'Alacant és la gent que està faltada de projecte polític, que està faltada de projecte polític. I en Alacant vostès poden comprovar que tenim una història socioeconòmica pròpia, que requereix de solucions pròpies. El senyor Herrésiu parlava de la via valenciana del desenvolupament. A mi em recorda molt aquesta època, a finals del segle XIX i del segle XX, com la província d'Alacant va ser capaç d'industrialitzar-se per si mateixa. La via alacantina de la industrialització, creant un pacte entre treballadors, treballadores, petits empresaris, pioners i pioneres que es portaven les seves idees. Este és l'origen del qual volem partir. I a partir d'ací, per exemple, hem de pactar la millora de les infraestructures en transport. És lamentable les connexions que tenim amb el port, amb l'aeroport. A partir d'ací hem de construir. A partir d'ací hem de reconèixer una cosa. El sector de la construcció
i el sector del turisme tenen molt poc valor afegit a la província d'Alacant. I això provoca salaris baixos. I això ho hem de millorar. Hem de reconèixer una cosa. Tenim una emergència climàtica que no es solventa amb la guerra de l'aigua. No es solventa amb la guerra de l'aigua. Es solventa més coses. El desert ens toca a la porta a la província d'Alacant i haurem de buscar solucions. Miren, realment el que aportarà Compromís és que aportem una solució qualitativa. Perquè crec que normalment hem aportat una solució quantitativa. Nosaltres apostem per la xicoteta i la mitjana empresa enfront dels macrocentres comercials. Nosaltres apostem per un turisme especialitzat enfront del turisme de masses. Nosaltres apostem per les ajudes als xicotets pobles en compte de les obres faraòniques en les grans ciutats. És la nostra aposta. És la nostra aposta. Sabem que Compromís no contentarem a tots. Sabem en quin bàndol estem. Estem en el bàndol de les persones que creuen en les xicotetes coses que fan moure el món. Aquest és el bàndol on vol estar Compromís. Compromís ho té clar, el tamany sí que importa, ho volem xicotet d'Alacant i de qualitat. Aquest és el tamany que volem. Compromís no volem un creixement indefinit, volem un creixement definit. Els ho diré clarament, de forma pràcticament alegre. Miren, si jo he de triar comprar una botella de mistela, preferís comprar-la del meu poble, en la cooperativa. Que me la venga una persona que em pregunte com estan els meus fills mentre me l'estan venent. Una persona que no treballa en un horari laboral el cap de setmana, que cobra un salari just, preferís pagar la meitat, el doble, per aquesta botella de mistela, que no en un gran centre comercial i que me la venga una persona que treballa un diumenge a les 7 de la vesprada i cobra un salari de vergonya. I pot semblar simple, però aquesta és la idea. Ja sé que és molt difícil en 5 minuts explicar un projecte econòmic per a les comarques d'Alacant, però aquesta és la idea. No és senzill, és un canvi de paradigma. És un canvi de paradigma del gran al xicotet. Amb una frase molt clara, quan més no és millor. Quan més no és millor. Per tant, canviem el debat de les vísceres, de la confrontació, del victimisme provincial, abandonem el quan més millor, abracem el governar de prop, pensem que és el moment de les xicotetes coses del dia a dia que són de veritat. Les xicotetes coses que fan a un poble gran. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Collada.